En aquest seguit de videotutorials anirem passant una a una per totes les lliçons d'aprenentatge del Tinkercad. Començarem amb la primera, estem aquí a la pàgina de l'aprenentatge. La primera aprendrem sobre disseny en 3D, també es pot aprendre sobre circuits o d'altres coses, però nosaltres farem disseny 3D. I podem dir aquí veure tot, aquí hi ha diferents opcions, l'únic problema, per dir-ho així, és que les instruccions estan en anglès. Doncs vinga, començarem pel primer, el Place It. Si alguna vegada heu provat alguna cosa i això us diu que està completat, podeu venir aquí i dir-li restablecer tots els aprendizajes i llavors comences des de zero. I començarem pel primer. Venim aquí, anem a inici i el que us deia, si veieu, ara quan es carregui, veureu que aquí al costat les instruccions ens surten en anglès. Podeu comprovar què és el que vol que feu aquí, i si teniu el mòbil podeu intentar traduir-ho amb el Google Translator, amb el Lens o així. Llavors anem seguint aquí les instruccions. En aquest primera lliçó únicament es tracta d'agafar una caixa i arrossegar-la i deixar-la anar aquí, on tenim l'altra caixa. Es tracta d'intentar-ho encaixar i deixar-ho anar. Una vegada ho tenim aquí, podem continuar amb el següent pas. Ara el que ens fa és aquesta caixa moure-la o ficar una altra caixa aquí a la part de dalt. Veieu que m'agafa, ja té com una espècie d'imant i ja m'agafa que es col·loqui aquí a la part de dalt. Quan ja tens tota una figura muntada, doncs ja la pots deixar aquí perfectament. Veieu? M'està agafant el pla, per tant ja m'està dient quin pla és aquest i és on la volem. Per tant, veieu que per ficar figures simplement les hem d'agafar i les hem d'arrossegar allà on les vulguem deixar. I fem següent i res, doncs es tracta de poder-ho moure per aquí a través d'aquest panell. Veieu que ara m'agafa el pla que estic, no es mou ni cap amunt ni cap a baix, ens movem per sobre d'aquest pla d'aquí, tota l'estona. D'acord? Doncs bé, aquesta seria la primera lliçó. I listo. Quan hem acabat aquesta lliçó, aquí us explico diferents coses que podem veure. Aquests punts d'aquí són els punts de control d'aquest requadre i quan tenim seleccionada una figura, aquestes d'aquí són les característiques de la figura. En aquest cas és un cubo, que és sòlid, d'entrada sempre ho fica de color vermell, és el que hi ha aquí, després es pot canviar, si no ens agrada el color el podem canviar i ficar-ne un altre, o pot ser hueco, ja ho veurem més endavant perquè serveix això que sigui hueco. Això d'aquí és la mida, i aquests punts d'aquí, aquest d'aquí em dona l'amplada, aquest d'aquí aquesta altra amplada, aquesta i aquesta l'alçada. Veieu que tenim diferents figures. I llavors ens podem apropar o allunyar amb el més o el menys, o ens podem moure amb això. Aquí podem moure una miqueta la figura. Anirem veient més coses d'aquest punt. Fem listo i ara ja ens proposa anar a la següent lliçó.